si veieu fotos o si veniu a veure l'espectacle, veureu, per exemple, que hi ha un molí d'ukeleles, o sigui, una roda de molí d'ukeleles, del mig de la qual surt una mà de maniquí que aguanta una pua, i llavors la roda aquesta la fa rodar gràcies a la roda d'una taula de màquina de cosir, aquestes coses, no? O per exemple toca una melòdica que, clar, per no haver-la de bufar, li té empalmat un tub amb un globus, i llavors el globus se li emporta la melòdica cap amunt i ella ha d'acabar pujant a la cadira per poder seguir tocant aquestes coses.